Quins aliments ens ajuden a reforçar la memòria? El cervell necessita com a font d'energia principal la glucosa. La glucosa provinent dels hidrats de carbó complexes, no el sucre que coneixem nosaltres, refinat. Aquest no ens ajuda, ens oxida. Necessitem el sucre que ve dels hidrats de carbó. També necessita els greixos, molt importants, ja que el cervell és greix majoritàriament, un 60% del cervell és greix, i necessitem greixos saludables, els omega-3. Es pot veure afectada la memòria a curt termini i a llarg termini. Una alimentació desequilibrada, pobra en verdures, en fruita, absent de vitamines i minerals o amb excés de greixos saturats, pot fer que augmenti l'oxidació del sistema nerviós central, la producció de radicals lliures i fer prematurament que hi hagi un envelliment. Una dieta molt perjudicial per la memòria, tant a curt com a llarg termini, seria una dieta amb àcids grassos poc saludables, els àcids grassos trans, que són els que tenen els aliments cruixents, els snacks. Aquests aliments que són molt addictius ens produeixen un envelliment prematur del nostre cervell i, per tant, un deteriorament de la nostra memòria. Hi ha el grup de superaliments que hauríem de consumir de manera regular, que són aliments que contenen omega-3, DHA. Per exemple, estan en el peix blau, el salmó, les sardines, el verat, la tonyina, les angules, també l'oli d'oliva extra verge, també els fruits secs, però sempre crusos, les anous, les ametlles, els festucs, els fruits del bosc, nabius, maduixes, mores, cireres, els ous. L'ou és un gran aliment que conté moltes vitamines, conté vitamina A, B, C, D, K, conté molts minerals, és molt saludable per a la nostra memòria. Després, la fibra, els aliments els hem de consumir sense refinar, ja que contenen vitamines del grup B i àcid fòlic. Un altre seria consumir 3 racions de fruita al dia i verdures, fruites de colors, verdes, vermelles, grogues, taronges. Xocolata també és un aliment molt saludable per a la nostra memòria, ja que té triptòfan, que ens millora l'aprenentatge i ens estabilitza les emocions.